La nostra escola està participant en la iniciativa impulsada amb l'Ajuntament i les escoles més sostenibles amb l'objectiu de detectar un punt de millora a la nostra comunitat educativa. Traslladar les aules al debat de la mobilitat i fomentar els canvis cap a una mobilitat més activa, autònoma, segura i sostenible. I ho hem fet implicant a l'alumnat i a tota la comunitat educativa en la reflexió i el disseny necessaris per fer un canvi cap a un model de mobilitat diferent. Actualment ens trobem a la fase de diagnosi. Estem recollint els patrons de mobilitat, les incidències i l'opinió entorn la mobilitat de la nostra escola. Amb les dades recollides, totes les aules farem un recull de propostes d'acció a fer des de la nostra escola i les accions les comunicarem a l'administració. A la segona i la tercera etapa ja estem en ple procés de diagnosi. L'alumnat s'ha registrat a la plataforma Atmos de manera anònima. Els seus itineraris més freqüents i ha respost a unes preguntes. Però per la primera diagnosi us necessitem a vosaltres, família. La participació es realitza a través de la plataforma Atmos Academy. Podeu participar escanejant el codi QR o fent clic en generar credencials anònimes per al vostre fill o filla. Accediu amb la vostra credencial a l'APP sempre que vulgueu. És molt fàcil i senzill. Un cop entreu, ompliu els patrons de mobilitat, com es mou el vostre fill o filla en relació a l'escola, quin és el mitjà de transport que utilitzen a la tornada. Descobriu les emissions associades a la seva mobilitat escolar i ajudeu a millorar-la individual i col·lectivament. Marqueu des d'on parteixen els vostres fills o filles per anar a l'escola i quin mitjà de transport utilitzen. I el mateix amb la tornada. Alerta, marqueu un sol punt en cada cas. Com creieu que podria millorar la mobilitat escolar al nostre centre? Quines iniciatives creieu que ens podem dur a terme internament? I quines qüestions voldríeu comunicar a l'administració? Ompliu el breu qüestionari per traslladar la informació. Aquella cruïlla tan perillosa o el semàfor que tothom ignora. Tots sabem que al voltant de l'escola està ple d'ubicacions conflictives. Envieu posició, imatge i comentaris i farem un mapa de calor amb les ubicacions conflictives. Famílies de la primera etapa, tenim fins al 14 de desembre per carregar el vostre trajecte. Amb tot plegat, elaborarem un mapa d'itineraris que ens serà de molta utilitat. Ajudeu-nos a aconseguir una mobilitat autònoma, Activa. Segura I sostenible.